El cotxe que provem avui és molt especial. Aquest CUP és el primer producte 100% Cupra i té un nom, com no, també molt especial, Formentor. Un model de bellesa salvatge i que transmet alegria, agilitat, confort i esportivitat. I és que només cal dir que accelera de 0 a 100 en menys de 5 segons. A bon entenedor, poc parlador, veritat? Els dissenyadors han esculpit una obra d'art visual sobre la innovadora plataforma MQB del grup Volkswagen, amb una bella carrosseria de línies transgressores i radicals, plena de nervis i detalls de gran dinamisme, amb una graella molt vertical, un capó molt pla i marcat, unes llandes espectaculars i un equip lumínic dinàmic fora del convencional. L'interior emana esportivitat i qualitat, amb uns seients de tipus baquet molt esportius, amb un volant que demana corbes i moltíssima tecnologia, eliminant al màxim els botons físics i oferint una tecnologia d'ultimíssima generació, amb una pantalla central de 10,2 polzades, amb control gestual i per veu, i protocols Apple CarPlay, Android Auto i Cupra Connect. L'habitabilitat interior és realment bona, tot i ser un cupè, amb un espai molt i molt resolutiu a la zona dels passatgers i un maleter amb porta automàtica de 450 litres, molt digne en el segment en el que haurà de competir. A nivell tecnològic, cal destacar que porta totes les que un pot imaginar en ajudes electròniques a la conducció, entre les quals destaquen el control dinàmic del xassís amb suspensió pilotada i la direcció d'assistència progressiva. Al volant del nou Formentor ens sentim còmodes i espaiosos gràcies a les particularitats de SUV que té, però la conducció té poc a veure amb un SUV. Més aviat, tot el contrari. És àgil, alegre, ràpid i transmet una seguretat magnífica, sigui quina sigui la carretera per on circulem, ja que el conjunt xassís, eix posterior, direcció i suspensió estan perfectament alineats. El motor és al·lucinant, empeny molt bé, accelera de forma intensa i aquest turbo TSI de 310 cavalls de potència i 400 Nm d'aparell fa molt bona parella amb el DSG de doble embragatge. La seva resposta és directa i molt ferma, esdevenint un model molt dinàmic i amb unes característiques esportives que res tenen a envejar a molts turismes de talls esportius actuals. Un cop provat i amb la recança d'haver de tornar-lo a ProAuto, podem assegurar que el Cupra Formentor té el millor de dos mons. És molt pràctic, espaiós, còmode i funcional, però també és un automòbil molt esportiu, àgil i, sobretot, divertit. Diria que és el SUV més esportiu que he provat fins a dia d'avui.